no me gusta ir a ese lugar, demasiada gente y todo muy artificial. M'agrada perquè és un centre comercial diferent, no és el típic centre comercial tancat i multitudinari, allà és com un poblet, és més bonic. Però jo crec que Cardedeu aprofita poc això que té aquí al costat. Ells tenen el seu públic, nosaltres tenim el nostre. Ells tenen un públic que és d'una qualitat de personal i nosaltres tenim un públic que és de poble, és diferent. Afectar, tot afecta. Jo tinc un fill que hi treballa els estius i que necessita transport per poder-hi anar. Necessito deixar-li el meu cotxe perquè ell pugui anar a treballar. Quan vivim a 2 minuts de la Roca, trobo que està totalment desconnectat. Hem sido, tenemos una hija que trabaja en la Roca Village, pero no solemos ir a comprar ropa más de joventut. La gent realment va a la Roca Village. Ja els autocars, tot està enfocat cap a anar a la Roca Village, no venen cap aquí. Inclús el tema hosteleria, tot ja està, ja n'hi ha allà perquè es quedin a dinar, prenguin un cafè, ja és perquè no s'amoguin d'allà. Hi ha molts joves, molts coneguts almenys que tinc jo, que treballen a la Roca Village, però em sembla que no s'endú, vull dir, la Roca està a la Roca, Cardedeu no se lleva beneficio aparte de lugares de trabajo. Molt, nosaltres molt poquet, suposo que el tenir-ho aquí tan a la mà, puntualment, quan alguna botiga o alguna marca que ens agrada, sabem que fa promoció, si no habitualment no anem a comprar. Cardedeu hauria d'ofertar més, potser més restaurants, ofertar uns altres serveis, perquè la gent és que només que va a la Roca, tu veus la gent que va a la Roca, només va allà a comprar i a marxar. La gent que va, o sigui que ja ve amb la idea d'anar a la Roca Village, vull dir, no per a la Roca, no per a Cardedeu ni enlloc. Van directes i se'n van directe amb bus o amb el que sigui. Del cel cap avall, cadascú ve del seu treball i se'l guanya com pot. Cardedeu és Cardedeu i la Roca és la Roca i Barcelona és Barcelona, Mataró és Mataró. Anar molt sovint no vaig. I si vaig, doncs m'agrada passejar per l'entorn, perquè és maco i trobes molta vida, no sé, està maco. Però no soc usuària perquè les marques no soc de marques. Mira, veus? Vaig de Mercadillo. Perjudica, dic jo, i tant. La gent va anar comprant allà, llavors no compren aquí. Jo crec que això, bueno, és igual, però el Cardedeu no treu cap benefici de la Roca Village. Hi ha coses que sí que estan bé de preu, o sigui, estan bé de preu, hi ha moltes rebaixes, però igualment és car. Són marques cares i encara que tinguis descomptes, és bastant car. Llavors tampoc tenia el poder adquisitiu que voldríem. La gent jove, sí, perquè la gent jove vol marques i el que pot, clar, no tothom, suposo que econòmicament pot. Poguéssim gaudir d'un mercat potencial, de gent que pot vindre a restauració, a hostaleria, a compres, riquesa pel poble, fàcil. I és una llàstima tindre tota aquesta gent allà i que no puguem gaudir-ne. Al final és crear indústria.